L'encàrrec consistia en transformar els espais d'un edifici de més de 125 anys amb la lògica de fa 125 anys pedagògica i adaptar-los a l'objectiu i canvi pedagògic que està implementant la institució i, per tant, fer uns espais que potenciïn aquest canvi pedagògic o que el permetin implementar i potenciar. Els motius que ens han impulsat a fer aquest gran canvi d'arquitectura és que per adaptar l'educació i aconseguir alumnes competents del segle XXI necessitem que comencin a aprendre a la classe, aprendre a treballar en equip, aprendre a cooperar, aprendre a cedir, aprendre a argumentar sense enfrontar-se i les aules que teníem abans no ajuden massa. Quin tipus de classes eren? Classes que havíem arribat a ser 35, 33, 34, amb un professor, una classe on el professor explicava i nosaltres no podíem parlar, que estàvem callats, on la disciplina era molt, molt important i on tot estava enfocat cap a la pissarra. El principal repte d'una obra de reforma o transformació d'espais a escoles és que el lapse de temps disponible per fer la transformació d'aquest calat és només el temps no docent, és a dir, juliol i agost, i per tant són obres que comencen l'1 de juliol, acaben l'1 de setembre i requereixen un alt moviment de recursos en molt poc temps i per tant és imprescindible que el projecte tingui un alt nivell de definició i detall per eliminar qualsevol sorpresa i imprevist i, en segon lloc, una altíssima coordinació del procés d'obra per part de la constructora. L'obra ha consistit primer en una fase d'enderrocs i treballs previs, preparació de l'obra globalment, en seguretat, etc. En segon lloc, ha consistit en l'execució dels treballs d'estructura, després de tancaments, parets, sostres, simultàniament el de les instal·lacions, en aquest cas d'alta implementació tecnològica, i finalment el dels acabats. La veritat és que la transformació de l'espai ha estat fantàstica, ha estat un element molt motivador pels nanos que hi són dintre i també pels docents. La disposició del professor i dels alumnes és de les coses que ha canviat de forma més notòria en aquests temps. La veritat és que de forma tradicional el professor sempre té una localització preeminent dins de l'aula. En aquest moment, professors en aquest cas, perquè som sovint 3 dintre l'aula, és mòbil, per tant no hi ha un espai que tingui prevalença. Això permet, sobretot, que els alumnes que siguin creatius, que se sentin lliures, que es moguin, que se sentin que són ells que estructuren, i és el que volem, que l'alumne sigui al centre i que ell decideixi els moments d'aprenentatge. És molt més versàtil, permet moltes més configuracions, no només en la unitat de grup, les aules estan transformades per permetre 25 persones en un grup de treball i fins i tot agrupant 2 aules, 2 grups, 2 classes en un sol grup de treball. A nivell de la materialitat i de la configuració hi ha un element que és important, que és l'obertura de l'aula cap al passadís, perquè el passadís es concebeix com un espai d'aprenentatge més i per tant ha de ser visible. S'ha de fomentar una transparència física i visual entre passadís i aula i d'altra banda és un element que reforça el caràcter patrimonial de l'edifici, perquè és la fusta, una fusta noble. La gran alçada fomenta la noblesa d'aquest espai, la singularitat de les grans alçades d'aquest espai. La incorporació de la paret com a espai didàctic de l'aula. O sigui, la paret fins ara era un lloc on hi penjàvem puntualment coses. En aquest moment la paret és un lloc on intervenim. Ens sembla que és un element que aporta dinamisme i a la vegada visualitza i forma part d'aquest aprenentatge, com us deia. Estem superagraïts per aquest resultat, perquè a més ho hem fet amb una premura de temps horrorosa, els hi hem demanat treballar per resultat i potser demanant-li una feina extra que quan fas una obra ordinària d'un edifici no es té, i amb una flexibilitat màxima per adequar, perquè després el resultat és molt més idoni, o ajuda molt més a les maneres d'aprenentatge que volem. Per tant, hem fet una simbiosi que la repetirem.